Doncs hem escrit el llibre Si funciona, cámbialo, amb el Josep Maria Ferrer Pi, perquè pensem que cal innovar i que cal innovar d'una forma agosarada, diferent, divertida. Sembla una contradicció o sembla una cosa absurda dir que si una cosa funciona s'ha de canviar, però si es pensa una mica, el que hi ha més enllà d'aquest títol provocatiu és que encara que una cosa funcioni, tot i que una cosa funcioni, és important anar pensant en com la canviarem en el futur, no? Perquè si no, si ens quedem estancats, si ens quedem estàtics, si no tenim aquesta energia que se necessita per innovar i fer les coses diferents, al final serà algú que ho canviarà per nosaltres i se'ns quedarà cara de tonto, no? Si funciona, cámbialo és un llibre divertit i al mateix temps dur perquè posa moltes coses en crisi, no? Juguem molt amb el concepte de provocació, del de bono, i ens plantegem moltes coses, tant a nivell individual, que és la primera part del llibre, com a nivell d'equip i laboral, i també a nivell social. Com les coses poden ser diferents, com ens podem reinventar nosaltres mateixos com a individus, com podem treballar d'una manera més divertida, més apassionant, buscant innovació, i com les nostres societats, els polítics i les institucions també poden ser més innovadors, no? Perquè necessitem la innovació a tots els terrenys, absolutament a tots, no? Jo penso que és un llibre molt divertit, molt entretingut, parla de models com El Padrino, d'empreses com el Cirque du Soleil, parla de novel·les, parla de moltíssimes coses que ens poden ajudar i ens poden inspirar amb les nostres innovacions de cada dia, no? I ara mateix us parlo des de Girona, des d'un lloc molt maco de Girona, on avui he donat una xerrada per al Fòrum NITS,